Continuem la ruta i visitarem la ciutat de Cop. Després anirem cap a Cork, Blarney i acabarem a Killarney. Avui dia 25 sortim del càmping, de la mena de càmping que hem estat, i marxem cap a Cop i Cork. El dia és un lovely day, com ha dit aquell senyor. És fantàstic, a veure si ens aguanta tot el dia i endavant! Ens trobem a Cop, coneguda anteriorment com a Queenstown. És una ciutat situada al comtat de Cork, a la costa sud d'Irlanda. Cork té una rica història marítima i ha estat un port important des del segle XVII. Va ser l'últim port d'escala del Titanic, en el seu viatge inaugural el 1912. Ens trobem a Cop. Ho dic bé, Tere? Cop. És Cop? Hi ha unes cases de colors molt xules i una catedral que la bruna. La catedral de Sant Colman és una impressionant obra arquitectònica que destaca pel seu estil gòtic i la seva ubicació pintoresca. La construcció de la catedral va començar el 1868 i es va completar el 1919. Està dedicada a Sant Colman, que va ser fundador d'un monestir cristià a la zona en el segle VI. Malauradament, donat que hi havia un enterrament, no vam poder visitar-la per dintre. Com podem veure, els carrers de Cop estan adornats amb cases pintoresques i colorides, donant-li un encant distintiu. Què dius? És xulo? I les iglesies. Està guai, aquest poble. Té encant. Maco, eh? Molt. Deixem la ciutat de Cop, direcció a Cork, d'on ens emportem un record molt especial. Ja hem arribat a Cork, després que ens ha costat molt aparcar, no trobàvem pàrquing. Exacte. Molt bé. Passejant per St. Patrick's Street. El carrer comercial i principal d'aquí de Cork. És el carrer comercial. Molt bé. Anem a veure botigues. Aprofitant el dia, que fa solet. Aprofitem el dia. Cork és la segona ciutat més gran d'Irlanda després de Dublín. Què? Ho tenim clar o no? Crec que sí que anem bé. Anem bé? Sí. Va. Cap allà. Anem cap allà. Molt bé. Cap on tirem ara? Allà, no? Anem? Allà. O allà? Sí.
Anem. Ens trobem davant de l'església de Sant Pere i Sant Pau. Aprofitant el dia, que fins i tot fa calor. Tens fred, Tere? No, Eh? Com és això? molesta tot ara. Estem a Irlanda, No estem al sud. No. Estem a Cork, passant calor. Bueno, al final hem trobat la reixa. Bueno, La ja furgo. veurem què surt d'aquí. Hem trobat una reixa per fer un invent. A veure si podem apalancar els No coixins. sé què farem. Aquest vespre ho provarem. Bueno, de moment passem calor. És un Sí, país no? molt raro, Molta calor, Sí. Anem a continuar, Tere? Vinga, continuem. Vinga. On som? El mercat anglès. Mercat anglès. Sí. Que és un mercat que és com la boqueria. Veu que és molt conegut. És petitet. El riu Lee travessa la ciutat proporcionant un encant especial. Els canals i ponts que creuen el riu són característics de la ciutat. Bueno, què? Has aconseguit la catedral ja? He trobat la catedral. Com es diu aquesta catedral? És la catedral de Cork. Com es diu? És dolenta. Sí. Sant Fin Barres. Sant Fin Barres. Un nom molt raro, Sí. És xula, per això és gran, Sí. La catedral de Sant Finsbar és una de les principals atraccions de Cork. Presenta una impressionant arquitectura neogòtica amb elements com arcs puntiaguts, vitralls artístics i una façana majestuosa. Té dues torres imponents i un campanar que accentua la seva presència a la skyline de Cork. Hem arribat al càmping de Blarney, ja ens hem situat i anem a fer el dinar. És un càmping espectacular, que no hi ha gent. I ara gaudirem d'aquest solet per fer el dinar. A dinar. Quin dia, avui? Molt, molt maco. Que bé s'està quan se fa bo. Aquí fem brico.
Què? Ja ho teniu? Guapo que ha quedat. Ja veieu la foto finish? Mira l'invent, mira l'invent. Ei! Si tu la reixa aquesta ja no cauen. Molt bé. Sí, perquè corrien risc de caure sempre, Quan buscaves coses a darrere, molt bé. Sí senyor, Sí senyor, ets un artista. Què fem, carinyo? Avui és... Continuem ronda. Avui és dimarts. Avui és dimarts. Sortirem del càmping d'aquí de Blarney i ens anirem cap a Killarney. Espera. Què? Vaya nit. Ah, bueno, sí. Uah. Vaya nit. Jo no he dormit, tu has dormit? Jo fins a les 3 de la matinada soc conscient d'haver estat desperta. Però un vent, la furgó anava de banda a banda, les teles aquestes anaven, bueno, i pluja, sí, vent. A més, el vent era molt curiós perquè estaves tranquil. De cop te senties una remor i dius, hòstia, què passa? I és el vent, les ràfegues, més que el vent en si. Un dia de collons. Un dia de collons. Bueno, i avui què fem? Bueno, vull dir, és de previst Killarney. Killarney? Cap a l'anell de Ring. Vale, començarem. No, de Ring, no. El de Kerry. Hello. Cap a l'anell de Kerry i ens anirem a això, Killarney i hem de visitar una abadia, l'abadia de Macross o alguna cosa així. Sí. Una abadia que hi ha a prop, molt xulo. Bueno, aprofitar el dia, que avui fa un dia continuem el viatge, que és una de cal i una d'arena, a veure quin dia fa. Exacte. Ens trobem al castell de Blarney. Es va construir al segle X, inicialment era de fusta, i cap al 1200 i pico es va transformar o es va reconvertir o es va reconstruir en pedra. Beside me, this isn't how it's supposed to be. Wish you'd stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. The hour's getting late, I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing, from drunken nights to Sunday mornings. Visita. Vaya rotllo, no? Fem cua. Quina gentada. Avui fem el turista. Avui fem el turista. Que al Jordi no li agrada. No. Quin rotllo. Però és el que hi ha. Hi ha coses que s'han de veure com a turista, no es poden veure com a visitant, que és el que s'ha de fer. Però llavors no val la pena veure-les. Ai, visitant viatger, però val la pena. Va, se'n va. Amb tanta gent, vols dir? Desvirtua el lloc. Supposed to be. Wish you stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Això és una collonada, tota aquesta cua és perquè hi ha una pedra allà, que no sé què passa, que li has de fotre un petó. La pedra de l'eloqüència. La pedra de l'eloqüència, tu.
I aquí està tothom fotent... No diguis això. Vaja, La gent està fent el turista. va, això és de turista burro. Por favor. Va, que tu també t'hi posaràs. No. Que no. El castell és famós per la pedra Blarney, que es diu que confereix l'habilitat de l'eloqüència a aquells que la besen. Molts visitants, com hem pogut veure, participen en aquest ritual i busquen besar la pedra, el que fa que es formin llargues cues. En fi, per nosaltres va ser un inconvenient. So fragile in the night, in this moment, forever be. És una presó, allò. Acabo de fotre una hòstia. Què? Tot el cap. Perquè estàs a la sala de les ladies i aquí no tens gens que estar-hi tu. The night fades like a whispered song. Bueno, en fi, el castell ja l'hem visitat, una cua bastant important, per no dir paraules lletges, la gent allà per fer-se una foto amb una pedra que no sé què passa, la pedra de l'eloqüència, no és recomanable. In this moment, forever be. In this moment, forever be. On vas amb caputxa? Ara prou de cop i volta. Fa un moment dèiem, hosti, quina calor, sortit el sol. I ara de cop i volta s'ha posat a pixar un núvol. Està plovent. Sí. Vinga, som-hi. Entrem al comtat de Kerry i el primer poble que visitarem és Killarney. La Tere sortint de la St. Mary's Church. Què tal? St. Mary's Church. És bonica. És bonica? Sí. Antiga, bé. Que gran que és. Sí. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Dreamy, breezy, we go. Estem a Killarney, no? A Killarney. Killarney. Què? Seguim pel carrer o què? Sí, seguim pel carrer ara. Trobem. Anem a buscar un pap. Beyond all. Hand in hand, building castles out of sand.
water, reaching from land to valley, nearly born to slaughter, was shine, never do, never die. Blacks fall with daddy-o, blacks fall with daddy-o, and the whiskey that we wine. Come and join, we go over to Kilkenny. I'd surely find him better down than the dance, but Jimmy was shine, never do, never die. Blacks fall with daddy-o, blacks fall with daddy-o, and the whiskey in the jar was shine, never do, never die. Blacks fall with daddy-o, blacks fall with daddy-o, there's whiskey in the jar. Undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all. En el proper capítol travessarem la coneguda carretera Wild Atlantic Way, viurem un temporal de pluja i vent com mai havíem viscut, ens trobarem carreteres tallades que ens obliguen a canviar la ruta. Suportarem cops de vent de més de 100 km per hora, carreteres inundades. Hòstia! Què passa? Hòstia, la carretera està tallada, plena d'aigua. Oh, ja de... I barques destrossades en el port. No us el perdeu.